Comprem a Figueres.cat és el nou directori digital que vol aplegar tots els comerços i negocis de la ciutat agrupats per categories. S'hi recullen ja 779 establiments, aproximadament la meitat dels que hi ha distribuïts pels diferents barris de Figueres i que serien uns 1.500 en total. És important tenir tota la informació dels nostres comerços de manera ordenada, seleccionada i amb totes les dades. Aquest directori, que es troba a la pàgina web compremafigueres.cat, actua com a cercador però també com a visualitzador cartogràfic i contribueix a poder donar visibilitat precisament a tots els negocis i a les empreses locals de la ciutat. És un directori que queda obert, que no acaba aquí, sinó que comença a partir d'avui, i tots aquells negocis que no s'hi vegin reflexats o perquè han obert recentment o pel que sigui, podran directament des de la pròpia pàgina web demanar-hi l'adhesió. També tenim un cercador tant per nom com per sector, d'acord? I tenim un mapa on podem veure exactament on es troben tots els comerços. I si cliquem a qualsevol fitxa del comerç, doncs veurem els detalls d'horaris, de telèfons, la seva pàgina web. Figueres és la ciutat de Catalunya de més de 20.000 habitants que compta amb més metres quadrats comercials per habitant. En aquest web també s'hi podran consultar totes les campanyes comercials que es facin a la ciutat.